Seguidos. Vale. Aquest exercici ens demana que agafem el 5 a la quarta i el 25 a la 2 i hem saltat les actuacions de sola potència o va morir. Primer comencem que s'ha copiat. I com que el 5 és un nombre primer, no em falta la veu. Per tant, tenim que 25 és igual a 5 al quadrat igual a 5 a la quarta per 5 per 5 al quadrat és igual a 5 al quadrat 5 4 més 2 perquè agafem els dos exponents que seria igual a 5 a la 6. Entonces, No està bé. Perquè així, què passa? per 5 al quadrat. Callem. És igual a 5